Segon partit de preparació del Camp de Bànol en pretemporada i primera derrota. Els verd i blancs es veien les cares amb l'OAR Vic, equip com ells de tercera catalana. Després dels 90 minuts de joc, els visitants van emportar-se la victòria per la mínima 0-1 gràcies a un gol de Subi a la primera part amb un xut llunyà que va sorprendre el porter. Nova prova per a uns i altres per tal d'agafar minuts i seguir treballant conceptes. El Camp de Bànol enfrontarà el tercer amistós ja aquest dissabte a les 6 de la tarda contra el juvenil A de l'Espanyol. Un maig que servirà per fer un homenatge a Ricard Resplandí Castillo i Josep Manel Casanova, cap de vila. Hem d'agafar rima, hem d'agafar tornats a acoplar, que hi ha jugadors nous, tenim juvenils que també estan entrenant a nosaltres, bueno, tot és important, i és agafar les càrregues de treball bé i bueno, anar pensant partit a partit, ara pensar ja en divendres i dissabte que tindrem un partit que segurament ens farà córrer el doble que avui, no? Més enllà del resultat, el que buscàvem era doncs, la càrrega física, que ja ha set el desgast físic, i la segona cosa, doncs, l'adaptació al sistema, la proposta de model de joc que tenim aquest any, doncs, el que buscàvem era això. El partit aquest dimecres va servir perquè alguns jugadors debutessin en amistós aquesta temporada. La primera part va estar més dominada per l'OAR Vic amb arribades de Vergés o Roger per banda dreta. Al segon temps els locals van fer un pas endavant, però els va costar trobar ocasions clares de gol, més enllà d'un 1 contra 1 ben tapat pel porter vigatà. En el primer amistós de la Badesenc, jugat ahir al camp del Taradell, els santjuanins es van imposar per 1-3 amb gols de Galloso, Buchta i Justis. Tant ells com el Camprodon i el Ripoll també jugaran amistosos de preparació al cap de setmana.